Dimecres vinent s'estrenarà a Olot Televisió la sèrie documental Obertament sobre salut mental i que està produïda per la xarxa i l'entitat Obertament amb la col·laboració de 9 televisions locals, entre les quals Olot Televisió. Els protagonistes de la sèrie, amb edats i vivències diverses, expliquen com afronten un problema de salut mental en diferents àmbits de la seva vida quotidiana. Aquesta sèrie s'inclou en una línia estratègica de responsabilitat social corporativa que té com a objectiu donar visibilitat a la tasca que duen a terme les entitats socials arrelades al territori. Es porta a terme per segon any i es va iniciar amb la producció de la sèrie A prop, més que mai, sobre el voluntariat de la Creu Roja a Catalunya. És relatar en primera persona doncs, les vivències des de la perspectiva més íntima de les persones que pateixen o han patit un trastorn mental. La família, els fills, l'amistat, el món laboral, la parella, la discriminació, l'estigma, etc. I per tant estan relatades en primera persona. No? Ens interessa reflectir el treball també d'Obertament, no? D'aquesta aliança contra l'estigma.